L'arbre que volia veure amunt és un conte infantil que vaig escriure quan tenia 9 anys. El conte, més enllà d'explicar una història, busca transmetre uns valors com l'amistat, el fet de no rendir-se encara que la situació sigui complicada i el valor que té una promesa. El conte explica la història d'un arbre que vol veure tot el món que el rodeja més enllà dels paisatges que l'envolten. Per fer això, demana ajuda als animals que van passant, com l'ocell, el talp o l'abella, per intentar trobar una solució al seu problema. Per mi, il·lustrar l'arbre que volia veure món ha estat una experiència molt gratificant, però a la vegada un gran repte, perquè bé, jo no sóc il·lustrador, jo sóc arquitecte, i tot i que és veritat que m'agrada molt dibuixar i pintar, doncs mai havia fet res semblant. Tot i així, quan m'han proposat d'il·lustrar el conte, era un caramel que no podia rebutjar, en primer lloc perquè el va escriure el meu nebot, en segon lloc perquè el conte és absolutament preciós, i en tercer lloc perquè estem parlant d'un primer Premi Sant Bori. El Premi Sant Bori és un concurs literari que agrupa tots els centres escolars de parla catalana, estem parlant dels països catalans, i on hi participen normalment més de 140.000 alumnes.